refer el faraònic canal Segarra-Garrigues en un instrument per millorar el territori, una nova franja costanera que permetria a l'amplíssim oest de les Terres de Lleida postular-se com la Califòrnia catalana, el rerepaís que s'autoabasteix, que descongestiona la zona més poblada, que potencia el turisme interior, que desenvolupa l'economia rural, que promou una nova agricultura i ramaderia i que també esperona una nova indústria de la transformació. I el més important, una visió mancomunar a totes les conques catalanes a partir de la connexió dels dos Nogueres amb el Segre, que donaria un nou impuls als problemes històrics de l'aigua a Catalunya, vinculats històricament amb l'Ebre i amb el Ter. Una de les ànimes d'aquest engrescador moviment és un pagès, Josep Maria Escrivà, un pagès culte, il·lustrat, que juntament amb altres actors provinents sobretot del món universitari expressa amb passió el seu compromís per Lleida. Josep Maria Escrivà, molt bon dia, benvingut, un plaer compartir aquesta estona conversant amb tu. Què tal? És meu, molt bon dia, molt bé, molt bé. Gran dia avui a Barcelona. Jo t'he sentit parlar de pagesos metrosexuals. Escolta, qui és en Josep Maria Escrivà? No, escolta, jo no sóc ningú. Jo crec que em perjudica res d'il·lustrar. Jo sóc un pagès i has de saber, Jordi, que el que tinc és una borratxera d'aigua. Jo sóc al secans, és a dir, una perifèria de la conca hidrogràfica de l'Ebre, quan s'atansa el canvi d'aigües, no? És a dir, sóc a les comarques de Lleida i de l'Urgell, visco, però que és bisbat de Tarragona, això és molt interessant, avui no ve el cas, no? I, esclar, allà estem amb sequera endèmica, és a dir, el cercar l'aigua, els esforços de pous, gestionar rieres, torrents, rius, aquests anyívols, no? Que, doncs, quan de sobte apareix una infraestructura que costa, és a dir, la reivindicació per l'aigua forma part de l'ADN de la societat d'allí. Doncs quan un cau en aquest món se'n diu una borratxera d'aigua, no? Que costa molt de deixar, perquè saps que serà prosperitat, estabilitat, etc. Però tu ets un pagès. Jo sóc un pagès, i tant, i tant. Em sorprèn molt, a vegades quan venim a explicar les coses aquí a Barcelona, que s'ha d'afegir pagès il·lustrat. Per què? Per donar-li una dimensió més urbanita. Jo ho trobo bé, la qüestió vendré, he venit a hablar de mi projecte, no? Però no, a França això fora diferent. És a dir, tu agafes una guia Michelin i diu tot francès porta un petit pesant. Hi ha un altre respecte, no? Sí, clar, perquè potser és la mateixa etimologia de la paraula, no? Pesar, no? Home de país. I aquí pagès, bueno, ha estat aquests anys d'una artificiosa cultura urbana. I que parlem del producte. De compromís per dir. Jo crec que ho hem sintetitzat de forma molt bé, molt és que clara. No cal dir res més, Però el més important és, Josep Maria, que no estem acostumats a escoltar propostes com les vostres. Escoltar veus que més enllà del lament proposin noves formes de fer i de veure les coses. Anar una mica contra el discurs establert demanda d'una pacient perseverança que jo suposo que tu amb el pas del temps has anat constatant i t'ha anat curtint, també. Sí. Jo encara sóc un il·lús, no? Vull citar, perquè cal, el geògraf Aldomà. El geògraf Aldomà és un geògraf, Ignasi Aldomà, és un personatge interessantíssim, té molta obra publicada, recomano aquí a tothom qui tingui interès i aprofund, un monumental atles de la ruralitat catalana, que és un document definitiu, i recentment La batalla de l'aigua, un llibre també fantàstic, no? I que aporta òptiques i maneres de fer i d'entendre d'aquest ponent català, no? D'aquesta part més occidental del triangle català, no? I, bueno, jo crec que allí queda clar que són molts anys hi ha raons històriques, no? Però potser el pes demogràfic tan filiforme a l'entorn de la costa, amb aquest gran magma que és l'àrea metropolitana, al llarg dels temps els ítems culturals han anat deixant aparcat molt especialment l'olla, la gran cassola lleidatana, la gran plana de Lleida, el Gran Urgell, no? És una zona fosca del país. Sí, diria, i no ha estat així sempre, És a dir, jo ara per fer-ho entendre als oients, no? Quan els Amics de les Arts, amb aquell anunci recent de la cervesa del Polònia, què tenim? No? Tenim Dalí, tenim... es anava configurant un mapa com una Croàcia, com un boomerang, no? Que des del Pirineu, d'esquí alpí de Baquera Beret, Ripoll, Montserrat, Dalí, Josep Pla, Maresme, Indianos, Barcelona, fins al 92, després hi ha tots, inclús des de Lleida es percep. I el relat de l'Ebre també s'ha incorporat. Ha incorporat, si anessin baixant, la Tarragona, Port Aventura, els relats són molt potents, com més força mediàtica tenen recentment, i del llunyà Terres de l'Ebre del Darbó, el Camí de Sirga del Jesús Moncada, en aquest cas
la plataforma de l'Ebre també va ficar d'actualitat les seves reivindicacions així, no? I queda una gran zona central, bueno, que contraste perquè ens entenguem, no? I per deixar un moment aparcada la visió barcelonina. El Girona Rai versus el per Lleida està bé. I aquest plany, en aquest moment potser és irresponsable. Bueno, doncs, d'un temps ens ha sortit això del Compromís, amb excusa de la gran infraestructura. Bé, el 2003-2004, una sèrie de problemes, una sèrie d'incerteses, vigents avui encara, és que hem avançat molt poc, que eren les mediambientals, un desplegament de la directiva Xarxa Natura 2000, que conformava el territori per protegir unes aus específiques, fer com uns grans batustants territorials, una interpretació que en fer del Segarra-Garrigues unes 70.000 hectàrees regables quedava reduït en un 60%. Però també hi havia les incerteses econòmiques, com ho pagarem, això, i sobretot les d'aigua. Una de les característiques que té la plana de Lleida i el Pirineu de Lleida és que totes les aigües que conflueixen a la subconca del Segre tenen obediència. El districte hidràulic, l'autoritat en alta de l'aigua, és la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, que és gairebé un ministeri que té la seu a Saragossa. Per tant, això sempre estem acostumats a tindre aquest veïnatge amb Saragossa. Bueno, doncs d'un temps ençà, jo no volia estendre massa, el temps n'ha anat fent, com tu has dit molt bé, és a dir, l'obra és faraònica, però no se li veu la fi, ni a qui anirà adreçat i com ho pagarem tots plegats, no? Clar, nosaltres pensàvem, dèiem, llavors el 2004, que el Segarra-Garrigues hauria de ser per Lleida, sí, més no per Catalunya també, el que els Jocs Olímpics, i molt específicament el que els Jocs Olímpics a Barcelona. No 20 dies, no només 20 dies o amb l'excusa de 20 dies d'alta competició esportiva, ficar Barcelona al mapa. I aquest relat va anar molt bé. Encara avui és el relat vigent, no? Doncs, què coi havíem de fer perquè una àrida obra hidràulica col·loqués Lleida, o especialment aquesta perifèria de Lleida, en el mapa global, és a dir, fer sentir la veu a Barcelona, a Madrid, a Brussel·les i ser un referent. I això com es concreta, Josep Maria? Bueno, això, quan al Segarra-Garrigues nosaltres vam fer una sèrie de treballs, sempre a l'entorn del manifest de Vallbona, que calia no estar tutelats per la política, per l'establishment, diríem. Per tant, el Segarra-Garrigues no havia de ser una obra agrària, sinó que havia de ser una obra de desenvolupament rural integral. Per tant, per exemple, si el pagès quedava clar, i avui està claríssim, no podia assumir aquells costos com un beneficiari, com qui té com una Abertis, entre cometes, que té l'exclusiva de gestió de l'aigua. Per tant, passar d'una autopista de l'aigua a una autovia de l'aigua on tot un gran conjunt d'usuaris. Però amb això no n'hi havia prou. És a dir, feu bé, una gestió acurada, quin model d'agricultura volíem, gairebé quin model de nutrició. Per tant, a mesura que s'anaven obrint incògnites, apareixien reptes, apareixien normatives, doncs nosaltres intentàvem donar solucions. I d'allí ens va portar el Compromís per Lleida. És a dir, a mesura que anàvem aixecant l'angular, tant jurídic, econòmic com geogràfic, ens adonàvem de que podia ser aquest coll de canal la clau de volta d'una arquitectura d'una Catalunya que es retroba. Llavors d'allí em va sortir el Compromís per Lleida, que pivota, tu has definit també, sobre 3 potes bàsiques. És a dir, a Catalunya, una estratègia alimentària, des de la nutrició garantista en períodes de dificultat a l'alta gastronomia, Barcelona la millor botiga del món. Això ens convé molt, el de Lleida. Hi ha gent que no ho vol veure, però cada dia ho veuen més clar. Aigua, doncs, una estratègia alimentària, però també un model de creixement territorial. És a dir, Lleida podia ser una terra d'acollida amb un creixement on les cartes de navegació, els plans estratègics es redactarien des de Lleida mateix. Ja hi ha prou know-how, ja hi ha molts catedràtics, empresaris que han fet el viatge d'anada i tornada per fer això una terra d'acollida, descomprimint l'àrea metropolitana amb un model molt específic.